Estàs fart de sobretaules avorrides? Necessites nous passatemps? Has jugat tants cops al jo mai mai que tothom sap que en el fons preferies una nena? Doncs prova el joc de taula del Pepe, Claveguedo. Exhibeix el teu talent com a detectiu i descobreix qui ha comès el delicte, quin ha estat l'escenari del crim i quina eina s'ha utilitzat per cometre'l. És molt difícil. Tots semblen sospitosos. Difusió d'informes policials falsos, extorsió a mans del rei, espionatge a rivals polítics, destrucció de discs d'ús comprometedors. Un joc on tot s'hi val. Ja ho tinc. Ha estat el ministre de l'Interior a les clavegueres de l'Estat i amb l'ajuda de la Fiscalia que tot ho afina. No. Ha estat la ministra de Defensa al despatx de Villarejo i fent servir la policia patriòtica. Què va? Ha estat Mariano Rajoy a la seu del PP fent servir fons reservats. Claveguedo. Diversió per a tota la família. Compra-lo ahora o te acuso de sedición.